Hola, bon dia. Avui, divendres de Quaresma, farem un plat supertípic, bacallà amb samfaina. Farem dues receptes a la vegada perquè als meus fills a tots no els agrada el bacallà. I farem un pisto manchego, que serà la samfaina amb alou i patata. Avui cuinarem amb aquestes eines que són un regal del Quico Germen de Petits Detalls. Força, Quico! Tenim dues paelles al foc, una amb una mica d'oli d'oliva, que hi posarem tota la vegada els alls laminats, la ceba i el pebrot vermell. Procurarem que siguin talls el més regular possible. I en una altra, amb més quantitat d'oli, hi posarem el carbassó i l'esbargínia, però per separat. Els punts de cocció són diferents. Mentrestant se'ns va fent les verdures. Aquí tenim la ceba, el tomàquet, el pebrot i l'all, i aquí tenim les esbargínies. Ja tenim les patates pelades i les anem a fer xips. Jo en el restaurant les faig amb la màquina de tallar els embotits, però com aquí no en tinc, les farem a mà. Procureu que siguin el més primeres possible. Bé, ja tenim l'esbargínia, l'anem a treure, escorrent al màxim a l'oli, i ho posarem sobre paper cel·lulosa, paper de cuina, per tal que ens aixupi l'oli sobrant. I en aquest mateix oli, quan tinguem ja tota l'esbargínia fora, farem el carbassó. No patiu pel consum d'oli. Aquest oli el reaprofitarem, no llançarem tot aquest oli. En aquest cas farem les mateixes patates, les farem aquí. A partir d'aquí, per fer qualsevol sofregit, aquest oli vegetal o una crema, tot aquest oli sempre el podeu aprofitar, no el llançarem. Ja tenim la ceba amb el pebrot i l'all. A mi no m'agrada del tot potxada perquè m'agrada trobar el crunch quan la mossegues. Incorporem el tomàquet. En aquest cas hi podem posar un tomàquet fregit, ja sigui fet casolà com aquest, com comprat. Així, si ja el tenim sofregit prèviament, ens estalviarem temps. Posarem una mica de sal, posarem una mica de pebre negre, molguda, i passarem a retirar el carbassó. Les proporcions han de ser més o menys equivalents. Això no vol dir que si a vosaltres, algú a casa no li agrada l'esbargínia, pugueu fer sense esbargínia. Si a algú no li agrada el carbassó, ho pugueu fer sense carbassó. I al contrari, si a algú li agrada més el carbassó, doncs posar més quantitat. Incorporem ja el carbassó i l'esbargínia. I deixarem coure, però molt poquet. Sobretot vigileu que ara ja no us enganxi. Mentrestant, tenim l'oli aquí calent i anem a fer les xips de patata. Ben esbaldides, ben escorregudes, per evitar d'embrutar molt l'oli que no se'ns enganxin entre elles. I després, no molta quantitat. Bé, la samfaina ja la tenim. Anem a acabar el bacallà mentre s'està fent les xips. Posarem al fondo de la safata la samfaina, poc parat. I de bacallà només en farem per 4, perquè ja us he dit que a tots els meus fills no els agrada. El bacallà d'aquests de salats hi ha el punt de sal, el podeu trobar en qualsevol súper. I si no, en els dels salazones, el bacallà que ells ja tenen de salat.
Posem el bacallà boca baix, sense enfarinar, sense fregir, sense res, tal qual. Tampoc sal perquè ja porta punt de sal. I anirem a enfornar-ho. Amb el forn calent, 185 graus, i el tindrem 6 o 7 minuts. Si veiem, a mi és que no m'agrada gaire fet, si veiem que li falta, doncs ens en anem fins als 8-10 minuts. Bé, ara també ja tindrem les patates, les anem a treure. El fet de fer-les a mà, no totes són amb el mateix tall tan uniforme, però bueno. I si en veieu alguna que té més color, doncs és del mateix tint que he deixat l'esvergínia en l'oli. Bé, quan tinguem l'oli ben calent, hi posarem l'ou. Ja tindrem la samfaina, o en aquest cas per fer el pisto manchego, el pisto en el plat. Posarem l'ou ferrat a sobre i posarem unes xips i una mica de sal Maldon. La primera recepta acabada i la segona han passat ja 7 minutets. Com us he comentat que a mi no m'agrada molt passat, el bacallà també el tindrem. Que vagi de gust. Bon divendres.